Hola, en aquest vídeo número 12 continuem amb algunes remarques sobre l'ortografia de la combinació de pronoms. Recordeu allò que l'apòstrof va tant a la dreta com sigui possible? Doncs ho podríem resumir així, amb un exemple que a vegades és més fàcil de recordar. M'emprèn, me n'agafa, se me n'ha posat. En el primer cas, per exemple, m'emprenc de llibres, després del primer pronom, apòstrof. Me n'agafa, després del segon pronom. Se me n'ha posat, de plomes al cap, després del tercer pronom. Però atenció, compte amb els automatismes. Quan combinem el pronom el i el pronom en, passa això que veurem ara. El Pep treu el peu de la sabata. Us poso en groc el complement directe i el complement circumstancial en vermell. I ara substituïm el peu. El Pep el treu de la sabata. L'altre el deixem igual. Substituïm un només cada vegada. Ara substituïm de la sabata. El Pep en treu el peu. Ara substituïm-los tots dos. El Pep l'entreu. És lògic, oi? Tenim, per tant, el pronom el més en, que en realitat seria la forma plena l'u més en, i dona l'en. Però quina és la vocal que aquí desapareix? Només pot desaparèixer la o de l'u. Com que el pronom la no existeix, aquí, tant a la dreta com sigui possible, vol dir després de la L. El que queda ha de ser el resultat d'eliminar una vocal, però no podem crear un pronom que no existeix. No podem crear el pronom la, i això és el que passaria si poséssim l'apòstrof més a la dreta. Ho veieu? Seria diferent si el complement directe fos femení. Si diguéssim la Fina treu la plantilla de la sabata. Substituïm la plantilla. La Fina la treu de la sabata. Substituïm de la sabata. La Fina en treu la plantilla. Els substituïm tots dos. La Fina l'entreu. Ja veieu que també aquí la combinació és la més en. Ara, aquí sí que podem posar l'apòstrof després de la, perquè en eliminem la a i ens queda un pronom complet, l'en. Aquí vull fer notar dues coses. Primer, que pronunciem igual el de dalt que el de baix. L'en, exactament igual. Hi ha gent que no ho veu, però és que és evident que és així. I dos, us semblen estranyes aquestes combinacions? Doncs teniu raó, perquè és una combinació que avui dia pràcticament no es fa servir. De fet, diríem el treu o la treu i el lloc ja se sobreentén. Fixeu-vos que no totes les combinacions són obligatòries. Ara fem una mica de pràctica. Us poso formes aglutinades entre parèntesis i després vosaltres, si de cas, quan acabi, després de cada ítem, poseu pausa i l'escriviu bé. Torneu a engegar i feu el següent, etc. Doncs vinga, és tant se me'n dona d'això, se te l'ha menjada, per exemple, l'ensaïmada que guardaves. Porta'ns-el, el nen a casa. Va portar-nos-el, també el nen a casa. Porteu-li el gos a la plaça. Va escriure'ns-el poema vosaltres. Emporteu-vos-el, el gos. Porta'ls-en de bolets els avis. Porta'ls-hi les tietes del cementari. Porta-m'hi el Montseny. Tant se me'n dona. Se te l'ha menjada. Porta'ns-el. Va portar-nos-el. Veieu que estem practicant aquí el que havíem vist
vídeo anterior. Va escriure-us-el. Emporteu-vos-el. Porta'ls-en. Porta'ls-hi. Porta-m'hi. Molt bé, i ara fem una altra cosa. Alerta a les paraules que es pronuncien igual o de manera semblant als verbs en pronom perquè a vegades provoquen dubtes d'ortografia. I ara per practicar-ho també us dicto frases curtes, cada frase la dic 2 vegades i després de cada frase pareu el vídeo i l'escriviu. Després compareu. 1. Com que és fumadora, diu que sí que vindrà, si s'hi pot fumar. Com que és fumadora, diu que sí que vindrà, si s'hi pot fumar. Controleu. Sí, sí, sí. 2. Dicto. Els metges t'han recomanat que no mengis tant ni tan de pressa. Repeteixo, els metges t'han recomanat que no mengis tant ni tan de pressa. Controleu. Molt bé. Tant, tant, tant. Això se'n diu paraules homòfones, que es pronuncien igual. 3. No vindràs? Tu t'ho perds. Repeteixo. No vindràs? Tu t'ho perds. Aquí tenim tu, tu. 4. Aquesta és curteta. M'ha donat la mà. Repeteixo. M'ha donat la mà. Tenim mà i mà. 5. De carn, tallin 3 trossos i vigili que els nens no es tallin amb el ganivet. Repeteixo. De carn, tallin 3 trossos i vigili que els nens no es tallin amb el ganivet. Tallin, tallin. 6. Al meu forn regalen panellets. Punt. Fes-me cas i regala'n tu també. Repeteixo. Al meu forn regalen panellets. Fes-me cas i regala'n tu també. Regalen, regalen. Homòfons, es pronuncien exactament igual, 7. Ja vaig perdre'm l'any passat. Punt. Enguany no patiu, que no ens perdrem. Ja vaig perdre'm l'any passat. Punt. Enguany no patiu, que no ens perdrem. Aquestes paraules ja no són homòfones, són, que se'n diu, parònims, que s'assemblen. Perdre'm, perdrem. Tot i així, a vegades generen confusió. 2 més i hem acabat. 8. Si ahir t'haguessis agafat, no hauries caigut.
Punt. Així que avui agafa't bé. Repeteixo. Si ahir t'haguessis agafat, no hauries caigut. Punt. Així que avui agafa't bé. Tenim dos parònims més. Agafat, agafa't. Nou. No siguis animal i animal. Repeteixo. No siguis animal i animal. Animal, animal. En podríem posar moltíssimes més, però em sembla que ja n'hi ha prou. Us deixo aquí, com sempre, el meu correu electrònic per si teniu algun dubte, alguna consulta, i si no, doncs fins a la propera.